Argentona és un poble tranquil i acollidor que ha canviat profundament durant les darreres dècades. Ara disposa d'infraestructures i serveis que faciliten el benestar del ciutadà. Els carrers estan il·luminats i asfaltats, però no sempre ha estat així. Abans de la guerra érem 2.000 habitants, encara no, eh? Era una quarta part del que és ara el poble. Fins a tocar el poble tot eren vinyes, començant per aquí i acabant fins baix, es pot dir, fins baix a Marc. Era un poble molt maco, molt bonic. La masia, hi veia el Marc, veia Borriac, ho veia tot. Venia molta gent a l'hotel Soler a passar l'estiu a perdre les aigües. La gent anava a Argentona, anava a Sant Hilari, va ser l'època de moda de la cura d'aigües. Abans, per motius, coneixíem tots. Hi havia de despectius. Cagarina, cagallons, caguetes. N'hi havia d'animals. A Can Merla, a Can Pardal, a Can Guatlla, a Can Rateta, a Can Gatets. Els tramvies anaven cada hora, em penso. A les 12:02. Eren les 12:10 que passava. I si el tren em passava un quart, doncs esperava un quart. I allà dintre sempre deien, un mes sempre hi cap, i el que tenia més força els fotia dintre, els altres, ai, què hi fa? I sempre anaves apretat allà. Principalment les hores punta era un desastre. Durant els anys de postguerra hi havia escassetat d'aliments i alguns productes, com l'oli i la carn, eren difícils d'adquirir. Van passar uns anys de la postguerra bastant fumudets, eh? I de diners poquíssims. Jo vaig passar una època molt dolenta, que no hi havia oli, no hi havia sabó, no hi havia res per menjar. I l'oli, moltes vegades, el que es feia era comprar llaunes de sardines i poder sucar amb l'oli d'oliva per poder subsistir.